El següent punt de l'ordre del dia. Aquest segon punt correspon a l'expedient 470, que és la que es porta a aprovació del plenari una addenda al conveni que té la Paella Cervera amb l'Agència d'Habitatge. Bé, com molt bé, bueno, com ja és conegut, almenys per regidors, perquè cada any aprovem aquesta addenda, des del 2019 hi ha un conveni vigent amb l'Agència Catalana d'Habitatge, pel qual les competències que té la Generalitat es gestionen o es cogestionen des de la Paella a la nostra oficina d'habitatge. Aleshores, aquest conveni és anual i prorrogable any per any. Ara el que portem a aprovació ara és la pròrroga pel 2023, des de 1 de gener fins a 31 de desembre. Com molt bé sabeu, la Generalitat, per fer prestar aquest servei, i un cop fet el conveni, dona unes retribucions, una subvenció, en aquest cas és, per una banda, per el que és la borsa de mediació, és a dir, la informació que es dona sobre habitatge, la tramitació d'ajudes, quan la Generalitat convoca ajudes, etc. Dona una subvenció bàsica de 8.754 euros que es pot anar ampliant segons els serveis que es presten fins a un màxim de 11.088. I després també dona per la gestió de lo que és la borsa d'habitatges, és a dir, aquells habitatges socials que s'atorguen amb alguna família segons l'ordre de prioritat que hi ha a la borsa. Aquí es dona una retribució, una subvenció de 400-500 euros per cada actuació de mediació i 200 per cada actuació de seguiment de contractes ja vigents, amb un màxim de 10.500 euros anuals. Si us sembla bé, algun dels grups vol fer algun comentari sobre aquesta? Socialistes, no? Solucions i Futur, sí? Sí. Bé, nosaltres volíem fer un comentari abans de començar el ple, però com que no hem tingut oportunitat de parlar, doncs ho farem ara. I ho fem en relació amb com s'ha convocat aquest ple. Vull dir, nosaltres no hem rebut cap notificació formal de que es feia el ple. En lloc de rebre una notificació formal, ahir a la tarda, Joan, sobre les 7:15 aproximadament, ens vas fer un WhatsApp en el que deies que dijous es va notificar el ple i, com sabem, hi ha dificultats en el servei de comunicació del Gestiona i per això ens enviaves en aquell moment, a les 7:15 de la tarda, la comunicació per WhatsApp i per mail de que avui es feia el ple. Joan, nosaltres no sabem que hi hagi problemes en el servei de comunicació del Gestiona. Nosaltres, almenys els dos regidors de Solucions i Futur, no en teníem ni idea. No sé si vosaltres... No he acabat ni de preguntar. Ell diu que ell tampoc ho sabia. Home, no hagués estat més bé i més fàcil per una vegada agafar el telèfon, trucar als portaveus i dir hi ha hagut aquest problema, el ple és necessari fer-lo, no està ben notificat, però és necessari fer-lo i parlar-ne en lloc d'enviar un WhatsApp. Bé, nosaltres vam trobar que no era una forma correcta de parlar d'això, però si això ho trobem ja greu, trobem igual de greu que sent nou regidors com sou a govern, cap de vosaltres ho hagués vist fins que ahir quan fèieu la Junta de Govern local. Uns l'havien tingut la notificació i els altres no. No sé, què menys que està el cas de si estan o no ben convocats els òrgans col·legiats. El ple és el màxim òrgan de govern de la Paeria. Què menys que està el cas d'això? Vull dir, nosaltres ahir això ens va denotar una deixadesa molt gran respecte a tot el que té a veure als òrgans col·legiats i ens va semblar una falta de respecte, ens va semblar una falta de respecte cap als membres que no som a govern i cap al propi ple en si. No hem volgut dir ni oposar-nos a la celebració del ple per responsabilitat, i per respecte a la institució, però les coses s'han de notificar correctament. I això no hem tingut oportunitat de dir-ho abans, ara que tinc la paraula he aprofitat i ho he dit. Pel que fa al punt que deies, doncs nosaltres hi votarem a favor. Molt bé, d'acord. Dijous, vam veure dijous passat, hi va haver una comissió informativa amb la qual vau assistir vosaltres, i la resta, però la resta n'eren, amb aquella
en aquella reunió ja es va comunicar que hi havia hagut deficiències amb la comunicació, perquè també, pel que tinc entès, també hi havia hagut amb aquella algun problema. Aleshores no va haver cap manifestació vostra que suposés que hagués fallat el sistema. Suposo que ara que és en públic sí que interessa fer-ho. I després allà es va dir el dia que hi havia el ple era aquest. Es va comunicar a la tarda perquè precisament va ser com vam fer, nosaltres donàvem per entès que s'havia comunicat, de fet algú havia comunicat, clicat que assistiré a la reunió, per tant havia rebut, no teníem coneixement de que ningú ho hagués rebut, aleshores per precaució, com que algú del membre del govern va dir que no l'havia rebut, van dir, bueno, doncs fem una comunicació. Quina és la comunicació més ràpida? Aquesta. Podem haver telefonat, sí, però com que érem conscients que ho sabíeu perfectament que avui hi havia ple, perquè s'havia comunicat internament mantes vegades, per tant jo entenc que, evidentment, hi ha hagut errors de comunicació, això és evident. El sistema no ha funcionat i avui hem pogut saber que no era culpa del que comentàvem primer dels canvis d'adreces de correus, sinó que era culpa del mateix sistema. Diuen que avui s'arreglarà, esperem fer-ho d'això. I ens apuntem, evidentment, la propera vegada que tinguem coneixement que algú ho ha rebut, a vegades costa saber-ho, perquè si nosaltres ho comuniquem i no ens diuen que ho han rebut, que tampoc ho sabeu si l'heu rebut, i ho faríem telefònicament, no hi ha cap problema amb això. En quant a l'altre, passem ja a la votació. Sí, Joan, quantes vegades s'ha dit que es faria un ple i després no s'ha fet? El desembre teníem de fer el ple dels pressupostos i no s'ha fet fins al març. Vull dir, estem parlant de formes, estem parlant de formes. D'acord, d'acord. Passem a la votació, doncs, del punt. Passem a la votació del punt de l'aprovació de l'addenda dels convenis amb l'Agència d'Habitatge. Vots a favor? Ja parem la votació aquí. S'aprova per 12 vots a favor, cap vot en contra i cap abstenció. Passaríem tot seguit al següent punt. En aquest cas correspon a l'expedient 600/56 del 2023. Aquest és un punt que el que es porta a aprovació és l'increment salarial dels treballadors de la paeria i del conservatori. Com molt bé sabeu, quan es va aprovar el pressupost es va aprovar de fer l'increment que marcava la llei de pressupostos de l'Estat, que correspon a un 2,5% de totes les retribucions que hi havia 31 de desembre de l'any anterior. El pressupost es va aprovar al mes de març. A finals de març es va publicar, va passar el temps d'al·legacions, no n'hi va haver i va passar a ser plenament vigent des d'ahir que es va complir, que es va publicar ja la versió definitiva. És a dir, ara ja es disposa dels imposts per poder fer els pagaments i el que presentem avui és aprovar aquest increment del 2,5% per tots els treballadors, que es pagarà la nòmina de maig i es pagarà aquest increment i amb la mateixa nòmina es pagarà els endarreriments dels mesos que van de gener a abril. Hi ha algun comentari, socialistes? Solucions i futur? Estem contents que per primera vegada des del 2020 els treballadors puguin cobrar la pujada de sou abans de l'estiu. Nosaltres hi votarem a favor. Moltes gràcies. Cap més comentari? Doncs, si us sembla bé, passaríem a votació d'aprovar l'increment del 2,5% de la retribució dels treballadors de la paeria i treballadores de la paeria i del conservatori. Vots a favor? Com amb el punt anterior, queda aprovat aquest increment salarial per 12 vots a favor, cap vot en contra i cap abstenció. Passarem ja al darrer punt de l'ordre del dia. Que correspon a l'expedient 400, que és una moció dels grups municipals de suport a una petició que fa la taula sociosanitària de Cervera. Com recordareu els que esteu aquí, en el darrer ple
ja teníem coneixement que la taula sociosanitària de Cervera havia fet una petició referent a l'augment o la millora dels serveis a la ciutat, dels serveis d'atenció a la gent gran. En aquell ple es va decidir no votar-ho perquè es va comentar que tots els grups ja estàvem a favor i que, per tant, amb el següent ple que hi hagués, que és aquest que estem ara, es portaria a votació l'adhesió. Trobo que és interessant que llegim bàsicament l'escrit que va presentar la taula, les propostes que fa. No llegiré això ja l'argumentari, però sí que llegiré les propostes. Diuen, la taula sociosanitària proposa que de manera urgent s'aconsegueixi un increment gradual de les places d'assistència pública al centre de dia i a les residències del municipi, al mateix temps que s'incrementi i es fa més extensiva l'atenció social a domicili. Segon, en aquest sentit, cal aconseguir un increment mínim d'una plaça pública més per any i per institució, a partir de finals d'aquest mateix any 2023. Tercer punt, seria aconsellable que al final del procés, com a mínim, les dues terceres parts de les places ofertades de les diverses institucions siguin de cobertura pública. I el quart punt és elevar aquesta proposta perquè des del plenari de la Paeria sigui assumida, dirigida i vetllada, fent que la Generalitat en els seus departaments implicats la faci possible com li correspon. És a dir, aquest quart punt és de fet el que estem fent ara, és assumir-ho des del plenari, donar suport amb aquesta petició que es fa de més places públiques per l'atenció a la gent gran a Cervera. Algun comentari d'algun grup? Nosaltres, per part nostra, també ens afegirem a la moció. Solucions a futur? Sí, nosaltres ja vam dir que ens hi afegíem i sí que volem comentar una mica. El que volem comentar és que el treball de la taula sociosanitària és un treball que ens enriqueix a tots com a municipi. Aquesta taula està formada per les diferents entitats socials i sanitàries i treballen coordinant esforços i sinergies de totes elles, de manera que així es té una visió molt més àmplia de tot el municipi, tant pel que fa a les nostres febleses i necessitats, com és el cas ara que ens estan demanant en aquesta moció, com pel que fa a les nostres fortaleses com a municipi. Els dos regidors de Solucions i Futur, el Joan i jo, estem molt contents i molt agraïts de la tasca que està fent la taula sociosanitària, una taula que vam impulsar quan el Joan era regidor d'Esports i de Salut i quan jo era regidora de Serveis Socials. I és una taula que sempre pensa en plural, per la pluralitat de les diferents entitats que la composen. I aquesta pluralitat que tenen al pensar fa que a nosaltres ens doni la força perquè els hi donem veu quan calgui i els hi donem suport quan ens ho demanin. Nosaltres els hi donarem tot el suport avui. Molt bé. Algun altre grup vol fer... Sí. Bé, nosaltres també compartim el plantejament de la moció. Sempre hem defensat que les cures han d'estar al centre de la gestió pública i que han d'estar entomades per l'administració pública. No és gens lícit fer negoci amb l'envelliment de les persones, amb els diferents graus de dependència que puguin tenir, i només la gestió pública és la que pot garantir el compliment dels drets de les persones. Aprofito per dir que nosaltres també donem veu a la taula sociosanitària i participem activament, però no només això, sinó que les mocions estan bé, sempre hem dit, per fer pressió a la Generalitat, també perquè és una declaració d'intencions, però nosaltres hem volgut fer un pas més enllà perquè no ens hem resignat sempre a quedar-nos només amb declaració d'intencions, sinó que creiem que les declaracions d'intencions han d'anar acompanyades d'accions. I amb la mesura que ens és possible o que ens ha estat possible nosaltres com a Paeria, perquè no tenim les competències, sí que us recordo que hem impulsat un projecte molt maco, que és la creació d'una cooperativa de cures, la Sàlvia, la qual a tots se us va comunicar i se us va convidar a la presentació, i que ja està en funcionament.
I és el que deia, malgrat no tenir les competències a nivell municipal, nosaltres creiem que és la forma més equitativa, més justa i més democràtica i més accessible per tal de poder oferir aquest servei a les persones que ho necessiten. Gràcies. Algun comentari més? Junts? Esquerra? Bé, només dir que passarem doncs, tot seguit a votació, després dels comentaris que hem fet els companys, passarem a la votació de l'adhesió o donar suport a aquesta proposta de la taula sanitària. Vots a favor? També s'aprova el punt doncs, per 12 vots a favor, cap vot en contra i cap abstenció. Recordo que avui és un ple extraordinari, per tant no hi ha sessió de control del govern, ni hi ha precs i preguntes i tampoc hi ha intervenció del públic. Per tant, donem per tancada la sessió. Moltes gràcies per ser aquí, moltes gràcies a l'equip tècnic per l'esforç del dia d'avui i gràcies al públic assistent i també al públic que pugui estar en streaming, demanar disculpes perquè per un error tècnic també no s'ha pogut connectar fins al cap d'uns 8 o 10 minuts que havia començat la sessió. Quedem emplaçats en principi a finals d'aquest mes, crec que és el dia 26, que hi haurà el ple ordinari corresponent al mes de maig. Fins la propera. 25, perdó.